Això vaig fer jo tot. L'Ernesto l'ho vaig fer jo. I oi, tot cas ho vam fer naltres, de la nostra generació. També has fet tu les colmenes? Sí, també tot naltres, tot. I el meu germà, però en tenia moltes. Què es va obrir molts anys? Això estava ben ple, de colmenes. I totes eren vives, i ens acaba molta de mel, ni venèvem. No volia menjar, que va. Era pujat al pont de suar molts dies a vendre. Al mercat. Sí. No, al mercat no, a la bona vera és una tienda, no, ja està. A la tienda mateix. Sí. Ja allà el Miquel, no sé si el coneixes, allà. Sí. Sí, amb ell hi pujant. Jo abans de Montsó. Que ara vos sou en merda de... Sí, en buna de bou, això feia en buna de bou. De vaca, de bou. D'ovella també es feia, mira com si podeva. Encara que estiguis... Nunca l'he vist poc. La nostra generació hem fet tot, i ara queda tot perdut, d'altra vegada. I estàs per ell mateix, que has més de fer tot això. I es tornem que l'he vist poblat. Oi tant, se l'has vist poblat. Oi tant. Allà com pujava... Però bueno, ja està. Ara no. Bueno. Però les abelles ara sí no hi campen, eh? No. De cap petit que no hi campen. No és que hi ha tantes festes. No, no. Aquí hi ha un estudi modern i... I claro, només res que això. I ja està, s'acaba amb l'orpell esto. Bueno, esto està més fàcil. I ja està, i a la bona s'acaba. Tota la porqueria el que hi ha ara ja. Però bueno, llavors allò estava ben ple de mel, tot. I ara em traiem d'aquesta manera. Se m'explico. I ja està. I llavors, quan t'hi semblava, s'acaba la meitat, i deixava estar allà que apareixeva, i vale. I nosaltres tenia una mel molt bona, agafava una cosa. Allà, a... mira, allà antes de segar, allà a Sant Pere, agafàvem i sacàvem tres o quatre pans de dins. I allà els pans hi era molta vella xica. I allò... Poll. Ho has de llançar, poll. De veritat, poll. I llavors allò quasi ho llançaves. Però allà 8 dies, com hi era tanta florada, allò tornava a estar ben ple. Llavors s'acaba una mel bona per segar. Sí, home, sempre hi ha unes fresques bones de mel. N'hi era molta flora llavors. Hi era molta flora, però sí, i ara no n'hi ha. Esparcetes i que ho fa. Això ja.